Jo em dic Sergi Estabanell i el... Jo em dic Ada Vilaró. Som artistes, suposo. I res, m'he intentat fer una acció durant 24 hores, que han passat moltes coses, amb diferents artistes que han col·laborat per una acció que es deia Públic Poble Nou, per prendre el carrer, empoderar-se del carrer, com a mínim durant aquestes 24 hores, i establir diàleg amb la gent, d'una manera molt simple, a través de diferents accions. I una d'elles ha estat l'Ada, que ha estat durant 24 hores en aquesta rotonda, asseguda en aquesta cadira, sense parlar, només comunicant-se a través del guix. Va, ara l'Ada, que es pugui expressar alguna cosa del que ha viscut. Doncs que és molt fort, 24 hores, uf, és increïble. De veritat que em costa parlar, no és broma, com d'articular, perquè entres en una que ja t'acostumes a no parlar i sobretot això d'estar en un lloc sense moure't, tot el que va passant al teu voltant és una passada. I jo crec que ara encara estic com... que no puc ni explicar gaire res, estic com tan plena de coses, és com... Ahir al migdia, me'n recordo que eren cap a les dues, algú em va preguntar, com estàs? I jo estava agotada, però agotada, perquè hi vaig posar molt intens, perquè era una cosa tan intensa, però de vivència, que et va entrant com pels poros, i ja t'emociona molt. I ja després crec que a partir de les dues vaig entrar en una catarsis emocional, així, encara ho estic. Però és molt intens. Molt intens. I la gent què tal? Perquè reps una cosa que és... És una coneguda, diguem. Molt bé, molt bé. I reps molt d'amor de tothom. Molt, molt d'amor. I clar, això... Bueno, també intentes donar-lo, no? I suposo que és mutu. Però... aquesta experiència de compartir aquest diàleg amorós amb tanta gent és, no sé, és com enamorar-se de la vida, no? És molt bonic. Escales o era més aviat baixar a l'espai privat de casa? Em pareix això, no? Jo buscava això, compartir aquest lloc íntim amb cada persona que passés. Sí, buscava això, perquè per mi el lloc més íntim de la casa és com la teva ànima, no? I sí, buscava això. Què sentiràs que et queden ara, de tot el que ha anat passant? Ho faries una altra vegada? Sí. Ara no ho seguiria, però sí, ho faria una altra vegada i aconsellaria a tothom que faci aquesta experiència, de veritat, és única. És molt forta. I he tingut moments... És que ha sigut molt fort, perquè durant les 24 hores hi havia moments que pujaves a tope d'intensitat i després, pum, queies en un buit de soledat per uns moments perquè no hi havia ningú o el que passés, com la vida, no? Era com la vida, però intensificada al màxim. I en aquesta soledat t'aguantaves tu aquí amb la teva cadira i el teu silenci, però tac, passava una altra cosa i se t'emportava a un altre lloc sense moure't del lloc i t'omplia. I clar, això és una passada. Realment dius és que és l'energia de la gent la que t'ajuda a viure. Llavors podries dir que la Rambla està plena de vida. El lema... La Rambla està plena de vida, pleníssima de vida, molt. És una passada, això crec que només es pot fer aquí al Poble Nou, també hem fet. A la Rambla de Catalunya, què has passat? Uf, no ho sé, jo crec que hagués sigut molt més dur. Crec que hagués sigut molt més dur, crec que hagués hagut d'estar tot molt més pactat. Aquí estava tot com... estava molt organitzat, però hi havia un gran marge per la improvisació, perquè hi ha com una confiança.
aleshores saps que tu no et passarà res. Clar, això et dona una tranquil·litat i una seguretat. Jo he dormit aquí al carrer, o sigui, he dormit tranquil·la. I no sé, i ningú m'ha dit res, i hem dormit les tres, les quatre. Semblàvem allà quatre, així, dormint. Jo m'he despertat i les he vist totes tres dormint. I jo dic, uau, que fort. Sí, no sé, hi havia com una cosa de protecció. Deu ser aquesta rotonda que s'ha quedat protegida, però no... I amb una Rambla Catalunya... Perquè és més impersonal. I la Rambla és molt personal. El Poble Nou té aquesta cosa que és, que no sé, que és íntima. Bueno, han participat molt. Això del guix realment ha sigut una meravella. Això del guix se li veu córrer amb el Sergi. I ha sigut una meravella perquè només assentada, o sigui, hagués faltat l'altra meitat, completament. De comunicar-se. No? Sí, exacte. I hagués sigut molt més dur només assentada per tot, no? Saps, el del guix, una cosa tan senzilla, que d'entrada era per escriure les necessitats, però és que això també ha sigut molt interessant, que de necessitats en tens molt poques quan realment t'obres a lo de fora. Perquè et ve tot el que necessites. O sigui, jo tinc més de... Mira quantes coses. A mi, tot això per una persona, en 24 hores, s'obre. Vull dir, és més del que necessites. Aleshores, clar, és... Amb el guix era com aquest pont, aquest diàleg, aquesta comunicació. I clar, i aleshores el gest ja era només donar el guix, no? Perquè la gent s'expressés i s'ha convertit com en una pissarra rodona d'expressió de la gent. Creus que fa falta que la gent s'expressi? Crec que la gent, quan es troba una cosa que és de veritat, crec que connecta també. Crec que quan es troba algo que és de veritat, connecta amb la seva veritat i s'expressa automàticament. Sí. I potser aquest espai provocava una mica això. També el temps de les 24 hores, si haguessin sigut 5 hores, no és el mateix. La durada, el temps, la presència, fa que tingui un altre valor. El fet de, el compromís de 24 hores crec que provocava una mica això, no? Que és una cosa, que hi ha un compromís a darrere, amb un temps i amb un espai. Aleshores desperta aquesta connexió. I això és el que... és més interessant, que hem buscat, no? Que per mi és era brutal. És la reina de l'aquí i ara. I una mica d'això, l'aquí i ara, no? Sí. Aguantar en el present i no mirar el futur, sí. Hòstia, ja et fa estar en un altre estat. Sí, ara entrar com a la vida normal, és un pal una mica. És fort, sí. És una mica pal, perquè... És com ara torna a pensar, no? Què faràs? Torna a agafar el mòbil, o sigui... Clar, jo aquí... L'aquí i ara... És superafortunada, perquè, a més, superafortunada perquè tens tot un equip de gent que et recolza. Hi ha tanta gent que... Avui pensava quanta gent hi ha que dorm al carrer i ningú li fa companyia, ni té un equip a darrere que recolza, ni porten de menjar. Això és com un... És un luxe.
Ja puc parlar, hòstia, no sé. No en sé parlar. Uau!